L'Orfeó Català és una entitat centenària, és una entitat històrica, és un referent simbòlic del nostre país. Quan vam començar a treballar vam veure claríssim que el Palau és un edifici però que la seva part viva la podia portar la gent que hi canta aquí dintre. I en aquest sentit, com fer que l'Orfeó tingués una nova vida o tingués un renaixement o tingués un moment de creixement? Doncs treballant perquè fos la major qualitat possible, buscant aquells elements que són especialment motivadors, i en aquest sentit les sortides internacionals són un referent. En seguida vam buscar que poguessin viatjar a Viena, que poguessin viatjar a Londres, que fessin concerts amb les millors orquestres, els millors directors, proveir les millors condicions de possibilitat perquè aquests cantaires que fan el sacrifici de venir a assajar molts dies durant tot l'any, doncs tinguin la satisfacció artística d'estar al màxim nivell possible, ja sigui en la nostra pròpia sala de concerts o ja sigui en algunes de les millors sales del món. Si hi ha un gènere que sigui líder en aquesta casa és la música coral. Pel simple fet de que l'Orfeó Català i els seus cors, diguéssim, l'Escola Coral i el Cor de Cambra del Palau, són residents. Són residents, són els propietaris i són els qui van construir el Palau de la Música. Això es tradueix en que la música coral traspua tota la nostra programació, des dels concerts a capella dels nostres cors, com també la col·laboració amb altres artistes, tant d'aquí com internacionals. Apostar per la qualitat, les classes de cant, un treball continuat, però alhora també posar-hi cireretes o posar-hi aquestes sortides que d'alguna manera són molt motivants i són un repte, i portar els millors directors, com aquí hem tingut durant els darrers anys, han dirigit l'Orfeó gent com Daniel Barenboim, Gustavo Dudamel, Simon Rattle. Doncs en aquest sentit, aquest posar en el centre era la manera de visualitzar la importància que donàvem a l'activitat coral en aquesta nova etapa. Però també passen per aquí els noms dels artistes joves més prometedors que també ja porten dins seu l'etiqueta d'excel·lents. Parlem de noms com Katia Boniatisvili, Leticia Moreno o Jakub Josef Orlinski. El Palau té dos pilars. Per un costat té el pilar de l'excel·lència, que representa Beethoven, que representa les columnes, que representen la música clàssica, però aquest pilar ha d'estar compensat pel pilar de claver, pel pilar de la cançó popular, pel pilar que representa la proximitat, la participació i el compromís social. Aquests són els dos pilars sobre els quals s'ha de construir el Palau. Nosaltres vam voler recuperar aquesta idea i amb el temps hi hem acabat afegint també el pilar de la innovació. La catalanitat és un punt fort, per tant, tant els intèrprets catalans com els compositors catalans tenen una presència important. Nosaltres, com a sala de concerts, tenim l'obligació i tenim també la vocació de programar molts altres tipus de música. En aquest sentit, la música simfònica té un gran pes, però també ho té la música de cambra, la música de piano, la música vocal i també molts diversos estils. El Palau, pel fet de ser una sala de concerts oberta a la ciutat de Barcelona, convida també a altres promotors a fer les seves propostes artístiques i d'aquí el fet de que el Palau també programi jazz, flamenc, òpera i moltes altres propostes que nodreixen, diguéssim, l'activitat musical del Palau. El Palau de la Música Catalana és una sala centenària i, per tant, té molta història al darrere. Aquesta història també ens permet emmirallar-nos per poder mirar endavant. Per tant, si ens hem de plantejar com seria el Palau d'aquí 15 anys, jo crec que ens hem de basar en el que van fer els nostres predecessors, per tal de tant acollir aquella nova música que pugui haver-hi d'aquí 15 anys,
com també revisar el nostre patrimoni. El Palau de la Música ha viscut estrenes internacionals d'obres que encara avui en dia s'interpreten i crec que això no ho hem d'oblidar i les hem de seguir programant. Però també hem d'estar atents a les noves veus que estan sorgint dins de l'àmbit de la composició, per exemple, dins de l'àmbit de la interpretació, per suposat, per tal que estiguin convidats a interpretar i a dir la seva al Palau de la Música.